És la 1:02 i ara al Pensió Completa volem parlar de l'Espinaler perquè fa uns dies que ha obert la seva primera taverna a l'estranger i ho ha fet al Japó, ho ha fet a Tòquio. Miquel Tàpies, propietari i cinquena generació de la família davant d'aquest negoci. Com va aquest Espinaler al Japó? I bon dia. Bon dia i bona hora. Bé, de moment, molt bé, molt il·lusionats. Realment ha sigut un grup d'inversors japonesos que han apostat per aquesta apertura d'aquest establiment, degut a haver vist ja fa uns anys, 4 o 5 anys, l'Antoni Bourdain, un periodista gastronòmic americà, i xef, i molt reputat, no? I molt vist en els Estats Units, que ens va fer un reportatge en general de diversos establiments catalans, el Nic Rovira, del xocolata, entre ells, i va venir a l'Espinaler i a raó d'allò, a part de venir moltíssims clients expressament, vaja, quan han baixat a Barcelona, per alguna raó, s'han desplaçat a Vilassar de Mar, que, bueno, el cos ens ha il·lusionat moltíssim i això fa ja, com deia, 4 anys, però molta gent. Estem veient les imatges del reportatge que us va fer en Bourdain, que va ser passat pel Discovery Channel, oi? Exactament, i sembla ser que deuen repetir aquest programa perquè constantment estem rebent propostes. Concretament, ara fa pocs dies, un mexicà, que també ho havia vist, que està interessat, i això ha sigut el que ha passat amb aquests senyors del Japó. A raó d'aquest fet, s'han desplaçat en tres ocasions a Vilassar, han vist com funcionem, han provat els productes personalment i van decidir apostar per aquesta proposta, no? I bé, fa pocs dies s'ha obert, aquest mes de novembre, concretament. I com ens l'hem d'imaginar, aquesta taverna? Realment hi trobarem tocs de la primera taverna Espinaler de Vilassar? Sí. O heu fet una mica fusió japonesa-catalana o com ha anat? No, és bastant, inclús amb la decoració, amb colors fusta, que era la taverna inicial que tenim allà a Vilassar de Mar. Vull dir, perquè tot el més hi han sigut les naus, que és unes dimensions enormes i una altra decoració, no? Però sí que s'assembla molt a la taverna, tot i que està en un primer pis, cosa que et sobta una mica. No està a peu de carrer? No, a Tòquio i és molt habitual, degut a que, bueno, està sobre... Hi ha molta gent, molt d'establiment, és bastant habitual. Ara sembla ser que a baix hi ha un establiment que pensen adquirir per posar la botiga, diguéssim. Seria el mateix tarannà que ha tingut la de Vilassar, o sigui, la taverna a un costat i la botiga a tocar, i bé, sembla ser que va per aquí, volen ampliar. Està situada, aquesta taverna, en ple centre turístic, no? A quin barri? Aquest barri de... Akasaka? Akasaka. Akasaka, és complicat. Aquests noms et costen una mica. Sembla ser que és una zona on darrerament s'han obert bastants establiments espanyols. Vull dir, en aquest cas, el que fa el pernilet, el que fa tapes de cuina, sembla que hi ha bastants establiments i entre ells, doncs, han obert en aquests llocs, suposo que per estratègia, no? De dir, la gent que vol anar a buscar alguna cosa espanyol s'apropa per aquest barri. Sí. Deu ser el carrer on està la gastronomia espanyola o catalana de Tòquio? Sí, sembla ser que va per aquí. De fet, hi han anat els meus fills i, bueno, així m'ho han explicat, no? I què té Tòquio? Què tenen els japonesos que els interessa tant la nostra gastronomia? El fet, per exemple, que grans xefs tinguin la seva subseu del restaurant a Tòquio. Home, d'entrada és una cultura en què saben valorar els productes de qualitat, per descomptat. Són grans tastòfils, no? Vull dir, ja sabem que les tonyines, per exemple, de la Mediterrània, la tonyina vermella, que és la més apreciada, doncs són els primers consumidors, els grans clients. I sembla ser que, bueno, aquí ens hem vingut a buscar producte, doncs, diguem-li, gourmet, no? Unes sardinetes d'aquelles tan fines, fresques, unes cloïsses, unes escopinyes, cargol de mar, cosa que aquí no es coneix massa enllà on ha anat, però sí que els agrada molt. Jo ho conec ja d'anys enrere de ser uns grans consumidors de l'abalón, que és com una espècie de lapa xilena,
una lapa gegant, que nosaltres no les tenim aquí. Doncs són forofos d'aquests productes. O sigui, és una gent que a nivell gastronòmic tenim molt que aprendre, penso. I toquen molt, no? I tant, i tant. I Molt exigents, molt exigents. A l'hora de seleccionar una cosa, s'ho pensen 2 i 3 vegades i fins que no es decideixen. Ara, si es decideixen, són gent addicta, fidel. Sí, sí. I heu fet prospecció ja en aquestes poques setmanes que teniu obert allà de quin és el producte que més els ha agradat als japonesos? Bé, com et deia, el tema del calamar, el pop, el cargol de mar, els atrau poder més que les escopinyes. Sí? Sí, és curiosíssim. Després la ventresca de bonítol, les mini sardinetes aquestes cosetes, molt, la veritat. I de la salsa espinaler què hi diuen? Perquè ho deuen trobar que no pica gaire en comparació amb el seu wasabi, no? Ho deuen posar amb el pa o amb qualsevol cosa, amb l'arròs. La fiquen a tot arreu. És curiós. Agrada, agrada. Ara no sé l'acceptació. Almenys les persones que han contactat amb nosaltres, els hi agrada el producte, veurem si la clientela s'hi aferra, no? Ojalà. Dèiem que heu estat 2 anys de negociacions. Sí, entre aquestes anades i tornades, el fill també, hi ha anat un parell de vegades, vull dir que són 4 o 5 contactes en aquests 2 anys fins que ha derivat amb això i ara sembla ser que també s'han bellugat de cara a Hong Kong per començar a entrar al mercat xinès. Ja tenen un contacte amb el que se li enviarà ara immediatament una comanda que Déu-n'hi-do per ser una prova, que diuen ells, important, de gent d'un nivell que ja porten productes, grans vins d'arreu del món, grans xampanys, i veuen una possibilitat d'encabir-hi aquests productes. Sí. El següent pas, doncs, quin seria? S'estan bellugant el departament d'exportació, sí. amb el que hi ha, sobretot, el fill gran, el David, que està portant això amb molta il·lusió. Sí. Jo em pensava que tiraríeu més cap a Llatinoamèrica i veig que aneu per la Xina ara. Sí. Més aviat cap a aquests països floreixents d'Àsia. Estan tirant molt bé. Aquí a Europa estem entrant, estem a bastants països ja, actualment. Sí. Una empresa, la vostra, que en els darrers 5 anys heu crescut, podríem dir, com una de les que més. I en plena època de crisi, que això és complicat. Com us heu fet? Bé, no sé, ha sigut el fruit d'un bon equip comercial, perquè jo havia fet la marca, però tal vegada no havia muntat un bon departament comercial, la qual cosa s'ha fet en aquests darrers anys i està donant uns fruits importants. Gent jove amb molta empenta, buscant racons, sobretot de Catalunya, perquè a vegades dius, em vaig a fora. No, sí, aquí hi ha molta feina a fer i gràcies a Déu l'estan fent bé. I la resta del territori espanyol també, no? Però ja hi ha aquestes ganes de sortir fora i sí, la veritat és que està responent. Vull dir, sobretot perquè tu tens molt clar que el producte que portes reuneix una qualitat inqüestionable, no? Vull dir, i amb això parles amb molta propietat i tens molta força. Ara també estem, lògicament, amb els canvis d'imatge. Són imatges que tenen 25-30 anys, aquests estutxos, no? Ara hi ha un restyling important, sense malbaratar aquesta imatge, però millorant-la de manera important, sí. Ja que et tinc aquí i que ens has portat aquesta mostra de productes Espinaler, potser pensareu que m'avanço, però no tant, perquè el Nadal està aquí al costat i saps que és molt interessant, que tots volem aquell pica-pica, aquell aperitiu de Nadal que fa goig, que no pot faltar un aperitiu així, de cara a festes. Aquí, pels nostres gustos, una bona cloïssa, una bona escopinya, uns musclets amb un escabeig que no se'n repeteixi. Que a vegades hi ha alguns que hi ha algun producte, digue-li el clau o digue-li alguna cosa que, és igual, un musclo, un bon anxova, una bona anxoveta, i una bona ventresca, més o menys es pot ampliar, evidentment, hi ha molta més gamma de producte, però disposant d'això, les navalles, aquestes navages que ens omplim la boca quan diem que són de sàlvora,
Bueno, Sàlvora està dintre de la Riera un illot, on entorna a la sorra que tenen allà, és extraordinària aquesta navaja. Val tant la pena menjar-te la navaja com beure't el caldo. I diràs, sí, vull dir, ho recomano. Sí. Miquel, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui al programa. Que hi passin molts nipons, però molts catalans, perquè és una de les destinacions preferides dels catalans. O sigui que jo crec que ens tindràs alguns per allà aquest estiu. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Miquel.